En els propers dies s'adjudicarà de manera definitiva el projecte de redacció i ampliació del geriàtric a l'empresa Casa Solo Arquitectos per un import de 450.000 euros. Des de l'àrea de l'atenció social, juntament amb l'empresa Casa Solo Arquitectos, analitzarem i definirem no només el nombre de places, sinó la qualitat de les mateixes. Per nosaltres és cabdal la col·laboració de les altres administracions amb l'ampliació i reforma del geriàtric. Per tant, necessitam el suport del Consell Insular i el Govern de les Illes Balears per dur endavant polítiques tan importants com les d'afers socials. Vull agrair també la feina feta des del Parlament de les Illes Balears i diputada Joana Gomila per aconseguir el suport de la Conselleria d'Afers Socials en aquest temps. Ciutadella necessita unes infraestructures adequades a les necessitats actuals i nosaltres sempre estarem al costat de la nostra gent gran.